Sí, vale. Es va presentar el prec que antes em van mencionar, que va ser abans de la moció del CACTE, i este prec, que està en la línia de tot el que hem parlat i aprovat avui, situava problemes concrets dins del context de l'accessibilitat i el prec era posar les mesures necessàries i que es comenci a treballar per el compliment d'aquesta llei per a poder millorar la lliure circulació dels nostres veïns i veïnes. Bé, està reconegut el prec, ho hem tingut en compte en les propostes dels pressupostos participatius i que tots ho tenim en compte respecte a tot el que ens han comprometut avui així. Això seria un inici que tenim en consideració. I després venen les preguntes. Jo he presentat més precs. Sí. A veure, tinc uno del 1 d'agost. Està presentat? Concretament, sí. Aquest. Parlava, este prec ve d'un altre prec que vaig presentar el 25 de maig del 2016. En este prec jo recollia un punt en concret, ja ho hem xerrat moltes voltes, este prec jo recollia un punt en concret del prec de condicions de Fovesa que estava incomplint-se. El tècnic, vaig posar les fotografies, el tècnic va enviar un informe que no calia per res, que em donava la seva opinió particular i em deia que em dedicara a fer altres coses i no fer a perdre el temps. Vaig presentar un escrit en data 7 de... És que no me veig per ara, perdó. 7 de juny, crec que va ser. 7 de juny, no sé. 7 de juny, perdó, és que no el veig. Ai, perdó. Se m'olvida el prec. Fica't una pensada, per favor. En este escrit que vaig presentar no era un prec, era una sol·licitud directament. Demanava que este senyor es fera un informe i em contestara de forma correcta, diguem-ne, el mateix que jo li dia en el prec, que si hi ha un punt que està complint-se... Sí, 7 de juny. Si te falta la còpia, no el trobes o el que sigui, m'ho dius i tu passes el correu. Sí, però és que no s'haurà tramitat, m'imagino que té l'error administratiu. Estarà tot, si està registrat. Sí, no, en aquest escrit jo demanava que este senyor fera un informe tècnic que li correspon, que em diguera no són 5 anclajes, com em ponen en l'informe, perquè jo lo valgo, sinó són 5 anclajes perquè en el punt tal del prec de condicions posa que perquè jo no l'he trobat, és ja més curiositat que altra cosa. Entonces, vist que passava el temps i que en això no es feia res, la data que he dit abans, el 1 d'agost, vaig presentar un altre prec demanant que de forma urgent s'obligara l'empresa a facilitar la documentació, perquè també tinc des del mes de març, vaig sol·licitar les nòmines i la seguretat social, ho vaig comentar en Javier l'altre dia, d'esta empresa de Fovesa, més que res perquè vull saber el temps de contratació dels empleats que tenen, els empleats que estan treballant permanents i cobren nocturnitat, perquè jo tinc notícies que estan incomplint-se, a banda de moltes condicions del prec, moltes notícies a nivell laboral en el personal que tenen treballant. Per tant, per aquest motiu vaig demanar en el seu moment, en el mes de març, les nòmines i encara no les tinc, i la seguretat social també. Que s'obliga el corresponent expedient a l'empresa per l'incompliment del punt redactat del prec del 27 de maig, que es convoca una taula de treball on formen part tots els grups polítics en representació i vulguin participar i que s'alci acta de la mateixa, que en aquesta reunió, a més de la regidoria encarregada d'aquest servei, estiga present l'alcaldessa i el tècnic municipal per a que tinga l'oportunitat d'explicar per què aquests incompliments estan obviant-se i no s'ha posat les mesures corresponents i s'ha obert els expedients corresponents a l'empresa per poder, tal com recull el contracte, donar per finalitzat el mateix. Que per part d'aquesta alcaldia s'adopten les mesures en caràcter urgent i de forma definitiva redactades en aquest prec, per donar una solució a aquest greu problema que hem denunciat en reiterades ocasions. Això és l'últim prec que vaig presentar de data 1 d'agost i que ve de març. Correcte? I després, en aquest prec
espero que per favor em contesteu ja, perquè clar, és molt de temps el que porto demanant documentació i vale que estem de vacances, està el mes d'agost, però porto des del mes de març demanant una documentació que no se m'ha donat i jo crec que ja està bé. Tenim en compte completament aquest prec, que el llegirem detingudament i determinarem, però mencionar que, com sabeu, vam ampliar la jornada de l'inspector d'obres i el 40% és per a la inspecció de servicis. Entonces, ara anem a començar per a revisar la inspecció, o sigui, anem a inspeccionar tots els servicis contratats. Un d'ells és este. Però, és a dir, fins ara no existia ningú tècnic intern que de forma genèrica i periòdica revisara els contrats, sinó simplement si quan es detectaven problemes vinguera per on vinguera, intentem obrar al respecte, però aquesta ampliació de jornada ho explicàvem en l'informe quan la vam enviar, però un dels objectius és l'optimització dels serveis. Jo crec que va ser molt útil per a totes les contractes, esta de Fovesa i qualsevol altra. Que el nostre objectiu és tindre la seguretat que el que es fa bé, com és, i en datos reals. Però ho anuncia així, que potser devia haver-ho dit antes, però en aquest moment no ho he pensat, que el prec, anem a tindre en compte el de crear la taula pressupost. De fet, va fer un intent de crear una taula que va funcionar uns mesos, però ahir realment tenim que assegurar a la perfecció si hi ha incompliments o no. Tenim que treballar conjuntament i estic totalment d'acord amb la taula, o sigui que ahir anem fent, o sigui que anem al treball i anem fent. Tinc un altre prec. Dime. Aquest matí he presentat, com recentment ha presentat la renúncia a Maria Teresa Durà, que és la que portava el tema dels serveis, la Conselleria de Serveis, entre altres, que porta precisament el tema de la brossa, entre altres coses. He presentat un prec, considero que ara sí era el moment, us tindreu que tindre en consideració vosaltres, i en el qual us demane la regidoria d'aquests serveis. Va treballar des del nostre grup, des de Compromís, la regidoria de serveis. Bona notícia. Doncs estem aquí, està registrat. Podem? Tu mateixa. La veritat és que l'enhorabona per aquesta iniciativa m'alegra moltíssim que la decisió de treballar i de fer, sempre ho ha dit, que la millor forma de dir és fer i és que no sé la idea perfecta. Estudiem bé això, perquè aquí a casa diverses coses, però que el nostre grup demana esta regidoria en concret, per el que sempre hem dit quan tractem temes de la brossa, que nosaltres portem aquest tema ja molt temps, tenim el contracte molt barrejat, hem trobat vora uns 50 incompliments, i no estic exagerant, i considerem que podem donar un servei a l'Ajuntament, en aquest cas al poble, i per tant el referiment està ahí, vosaltres el considereu i ens digueu. I gràcies. Félix. Nosaltres enduem naus no registrats. És broma. No dic que enduem naus no registrats. No sé si era un moment o més el meu... Jo presigo totalment. Per segon volta tornem a demanar que el brosse i es netege d'excrement, sobretot del camí de footing que es va fer, que no està practicable. I ho han demanat ja en algun pleno, però no veig que no ha sortit d'efecte. I ho han demanat el pleno perquè pensem nosaltres que el màxim òrgano decisor de l'Ajuntament pensàvem que era allò, no ho hem demanat. Si considereu que ho hem de demanar via Facebook va tindre millor eficàcia, no tenim convenient. Ho dic que normalment el que es demana en el Facebook és el dia següent
i no sé, nosaltres demanem el pleno que sigui el conducte reglamentari, però no plantegem també el sol·licitar-ho. Ponar un exemple. Jo personalment demane en el pleno que no tinc que demanar. Fernando. Però molt no fan les coses que no tens. Preso només. Vale, gràcies. I preguntes? Sí. El turno es teu. Ah, el turno meu. Comences tu primer. Bueno, pues tenim algunes preguntes conjuntes d'Esquerra Unida, Compromís i no la llei nostre grup. Bueno, com en algun em sembla que en algun plenari o reunió s'ha comentat, però al final no hem sabut res més, simplement era per saber si s'havia canviat el nom del grup municipal de Blanes i Equipo Poloni. Si se ha cambiado. Sí, se ha cambiado. Sí, lo que no sé si al final sí que se podía, ¿no? Es que como salgo algo, pero no se concretó. Sí, se cambió. Sí. Lo que no sé si se dio al final registro. Al principio es que pusieron alguna pega, pero yo creo que finalmente sí se pudo, ¿verdad? Sí. Lo que pasa es que no sé si ya es efectivo o es... Yo tampoco, no nos han notificado. Es que no nos han notificado nada, pero yo creo que sí, ¿eh? Yo creo que sí. Mira, Vale. podem saber el nom, per prioritat. El nom, si podem saber-lo, Sí, per lo hemos dicho prioritat. ya en varias ocasiones, Equipo Poloni. Sí. Bueno, volíem preguntar també que, com ha dit antes Vicent, l'altre dia va sortir aquest tema respecte a la invitació a actes que s'organitzen, perquè, bueno, des de fa uns mesos no hem rebut invitació a actes com ara la presentació de la marca Origin o el concert d'estil de la plaça de la Font, de Santa Ana i alguna cosa així, bueno, podem saber. Bueno, les dues exemples que has posat són actes organitzats per les associacions. Les associacions, quan organitzen qualsevol event, decideixen. Suposo que les associacions com la banda de música, que té molts anys en Onil i que està molt acostumbrada a tramitar o dur a l'Ajuntament les invitacions, ho fa habitualment. Respecte a lo de la marca Origen, l'associació va decidir a qui convidava i a qui no. I en el cas de l'associació d'hostelers, exactament igual. Hi ha hagut polèmica perquè vosaltres penseu que jo o els meus responsables de turisme diguem que jo he sentit dir o algú ha dit que jo havia donat ordre que no se convidara. És totalment fals, no sols això, sinó que nosaltres, que hem estat en ells organitzant tot, vam ser els que ens van dir el divendres per matí i com que va ser Marcos que va anar i li va dir, per favor, doneu invitacions a tots els consellers. Ells no havien caigut en això, una associació que s'acaba de muntar, que és el primer acte, nosaltres tampoc, reconec que tampoc, perquè nosaltres ens hem orientat i ens hem ajudat en moltes coses i tampoc fins a aquest dia, a aquesta hora, se va ocurrir. Però aquest dia se li va ocurrir a Marcos, va dir que ni siquiera no era Bueno, después ya paso de la play y le ibas a preguntar, Paco, que cuando vea el inglés, tal cual, le digo, Paco, el paperet negre l'heu donat a tots? I Paco, para les textuals, és Cagore, són Cagore Paco i també el president José, tots van dir el mateix. Nosaltres hem convidat a clients, perquè estem convidant a clients. I estem convidant a tots, a tota la població, per igual, i fer-ho tots a tots per igual. Dic, bueno, Paco, però no costa res pujar aquesta invitació a l'Ajuntament i donar-la a tots els consellers. I així no se va fer. I no es va donar antes, perquè està Esturre Unida, el que justament, darrere el quartet, quan va pujar Paco, a dur els paperets. Però era sobre 12:30. Bueno, siempre pregunto, Pero eso cuando teníamos el viernes. Eso fue el mismo día. El viernes. Viernes. Entonces, yo también digo, ¿no? Es una idea que te digo yo, con lo que te va a la corporación, para que tenemos un grupo de WhatsApp. Sabéis que nosotros no vamos a ver, yo no puedo invitar a un acto que no sé yo. A ver, ¿sabéis? Feu deberes. Feu saludes.
feu saludes pel dia a l'entrar, l'acte de la comissió de festes, però organitzar el de festes. No sé, un exemple, no sé com no convideu a ningú, ja no sé. En nosaltres organitzem un acte el dia de l'entrada, que no és l'entrada, és un altre, i convidem a la gent. L'assistència a la tribuna, no? És un acte que organitzeu per nosaltres. No insistís que espera ahí perquè no és el problema. Jo entenc que de fer saludes, com es fan algunes coses que no Es que no pasa nada. El grupo que tenemos de WhatsApp, os hemos dejado... María Victoria. Es que no te lo dejo yo. No te lo dejo yo, te lo deja la asociación. Todas las asociaciones cuando organizan algo invitan si lo consideran oportuno. En el caso de Sello Origin solo nos invitaron al concejal y a mí, a nadie más, ¿vale? Ellos lo decidieron así, yo no puedo poner en el WhatsApp, ¿no? Está claro, ¿vale? La otra asociación que no tenía, o sea, que no se le ocurrió, pues simplemente porque es la primera vez que hace un acto, pues no lo pensó que, bueno, como estaba invitado a todo el pueblo, pues no se le ocurrió. Que a lo mejor a nosotros debería de haber ocurrido antes, decir, pues tenéis que invitarme, pues puede ser, ¿eh? Yo no digo que no, pero bueno, una vez dado el caso, fue él el que lo dijo. Pero es que cualquier asociación, cuando organiza cualquier concierto, lo que sea, ¿vale? Eso llega a protocolo o lo dejan en la carpeta. Si me estás explicando eso a mí, si te lo digo como la lleva tu protocolo 4 años, pero no sé cómo funciona. No, lo que quiero decir es que hay asociaciones que te lo dejan en la carpeta, como la banda, y otras no, otras te mandan una invitación genérica y tú la difundes, ¿vale? En cualquier caso, en este era una asociación privada que organizaba algo y que fuimos nosotros quienes dimos la idea. Tarde, sí. Sí. Lo reconozco. Se nos podía haber ocurrido antes igual que otras muchas cosas que hicimos a principio de agosto. Sí. Cuando le dijimos, pues haremos esto, invitaremos a tal, vendrá no sé quién, pues sí. ¿No? Pero que fue el viernes, pues lo sé. Que no estic d'acord amb això. Sí que a l'associació privada, com totes les associacions d'Olin que organitzen actes, quan se'ls està cedint un espai públic, el lògic és fer un salut de convidar a tota la corporació. El lògic i la pràctica habitual. La pràctica habitual, s'ha canviat la pràctica habitual. Y en una asociación que crean ahora, que esta semana va a ser loquísima. Sí, nosaltres a l'associació nosaltres no estem recriminant res. Nosaltres llevamos la part de culpa que puguem tindre. Jo no vaig enviar una invitació de que no estic organitzant. Fernando, pues es fa contínuament. No, senyor. Si aquesta associació em diu convida a la corporació, jo vos enviaré un saluda i vos diré tal dia, tal hora, però si a mi l'associació no em diu convida, jo no soc qui per convidar. I això tu tampoc has fet, per moltes tonteries que estic enviant ara. No s'ha fet. No, perquè hi ha les associacions i no conviden a ningú. Com anem a fer-ho? Bueno, simplement comentar que precisament la versió que nosaltres teníem era que se vos havia traslladat a l'alcalde que ens convidaran a vestir la corporació. És la versió que nosaltres teníem, a més de primera mà. Però bueno, dit això, per això preguntar. No era politizar, Marcos. No. Mira, no era politizar, pero si a mí me llega alguien de la asociación y me dice, hace 2 semanas hablé con la alcaldesa, invité a la corporación y le dije que hiciese extensiva la invitación al evento, ¿vale? Entonces, como tú comprenderás, nosotros, por lo menos yo, ¿vale? Yo trabajo y no voy todos los días a mirar mi carpeta. Entonces yo, al pleno o por WhatsApp, como lo hice por WhatsApp, sí que os agradecería que mandarais un correo o el WhatsApp del grupo ese que tenemos ahí, que estamos toda la corporación, pues poner, oye, pues han dejado una invitación, porque era viernes, yo no subo todos los días a ver la carpeta, a ver lo que está, simplemente para posteriores actos, sí que os agradecería que por el WhatsApp, y si no, pues eso no hay ningún problema, pues vamos a hacerlo, o sea, dentro del protocolo que se mande el WhatsApp. A mí sinceramente me da la sensación de que parece que te quedes un poco excluido, es verdad, me dio esa sensación y te lo digo conforme lo siento, porque es eso. Si una persona te dice eso, a esto no decir nada, yo te aseguro que en todo lo que organizo, no, ojalá os viera todos. Sí, ojalá. Mira, además, sobre el video, Marcos, pero si no nos enteramos no, de nada, no nos mandé ni un correo ni nada.
ese mismo lunes estábamos reunidos y les dije yo, no nos han convidado els consellers, i em van dir, crec que acabem de vindre i deixar-nos la invitació en la cafè. Y yo tenía la invitación igual que tú, yo no iba a ir a la. Pero bueno, hay que tener en Bajé, cuenta cogí de mi carpeta que el acto se organiza como Yo un sí poco que de veía que era agosto, pero estábamos todos, muchas cosas. Hay que tener en cuenta muchas cosas, pero desde luego lo que estás pidiendo de ponerlo en el WhatsApp, por supuesto que esto no va a volver a pasar, ¿vale? O sea, en este caso a nosotros se nos ocurrió tarde, pero sí que es verdad que si en ese momento que se nos ocurrió y ellos subieron y dejaron la invitación, lo hubiésemos puesto en el WhatsApp, bueno, pues... Sí, pero porque también ellos sí, que hay que no saben el protocolo, no entienden, no sé, que tampoco es culparlos a ellos, ¿eh? Es que no se les está culpando a ellos. No, Vale. ni Bueno, yo creo que quitándome está mi claro. parte de culpa con ellos. ¿Ya? Tampoco. Está claro. Era un ruego, no una acusación. ¿Eh? Que era un ruego, Vale, no era una acusación. Ahora no, pero sí que va a ser la cosa. Pero bueno, ya parables que cuando los dices, Sí. te imaginas del todo. Entonces, Son cuando muchos se va a detalles. escribir ya quiere pensar un poco. Mira, eso. No por nada, no por ti. Bueno, yo soy clara y directa. Te ha quedado plastillo, te ha quedado claro y directo. Luego nos tomamos unas cosas. Yo si veo que una cosa no voy a darle la vuelta para quedar bien. Precisamente quiero que ese mateix día va por allí en primera fila, retiró los alcaldes de pueblos y tal, que a mí me parece perfecto, pero claro, después estaremos nosotros allí a la punta de allá, en plan, Sí, con mi casa muy bien más yo me sentí Entonces, pues desplazada. yo qué sé, yo creo que el que va a ganar tots en el mateix motiu, simplement jo crec que de donar suport a una associació nova que es crea i que tots d'alguna manera representem a uns o altres que estaven allí. Que pareix curiós, no? Pareix curiós que se recorden de convidar a l'alcalde d'altres poblacions i no als corporatius de mi. Però bueno, que la mort Que no no és vam el recordar, tema. van ser nosaltres els que ho vam recordar. El Pero bueno, igual. divendres. Ok, ja està. Si no vuelve a dar tiempo de politizar, pues está. Torna bien. Ojalá me se vaya a ocurrir el dijous de la semana de antes. Ojalá. Ya está. Perdona, disculpa, no se va a ocurrir el divendres del matí. A les 2:30 en la plaça, donde anava a acabar la casa, y en ese moment decía, Paco, posa una cervesa en una taula y le dic, Paco, que diu tota la setmana, 40 quilos per telèfon, tots els dies, tant Paco com les 70 pues me se va a ocurrir en ese momento, no sé. I que ho agraïm que te soluciona. Ya está. Bueno, Continuament en feliç. s'està cobrant la utilització de via pública en obres paralitzades, com ara les que hi ha a prop del parc municipal que donen al carrer Alcoy o altres abandonades per ruïna, com ara la del carrer Raval 51. Vale, pues son obres, bueno, son com bé dic, obres que n'hi ha en via pública que està paralitzada En i via pública? Sí, Sí, están ocupando Que ya. vía pública. Ya a lo mejor pues tros de valla, a lo mejor hi ha una tanca que s'ha posat al costat del solar, per exemple, i està ocupant un tros de via pública, està ocupant un tros d'acera. Val? Això, per exemple, ja la que ella ha anomenat del carrer Alcoy és la que està just en el cantó que fa, que ahí tu vas a caminant, clar, si no te'n recordes de que aquest tros no té vorera, tu vas a caminant i de sobte tens que parar, creuar a l'altre tros, continuar pel carrer i tornar a creuar per allí per poder baixar. No, que hi ha algo ocupant la via pública. Hi ha algo, no, és tota una tàctica que hi ha. Está el edificio en construcción. A més és una... Sí, Ah, és de construcció. sí, i aquest tros està ocupant, però a més és que ocupa tot el que és la vorera, val? I clar, és el que t'ha dit, tu vas a caminar per ahí... No ho sé, perquè no sé si l'ordenança... Bueno, no ho sé, perquè com així una obra abandonada, suposo que té una situació especial. O mire, Está en concurso de alrededores. No se sabe quién es. Vale. Y de hecho ha habido muchas quejas cuando hubo durante simplemente mirar. hubo una época que estaba una mayor tirada. No se caen chapas continuamente. Y hubo quejas porque algún niño iba a Sí que quan han tingut algun problema con lo de la chapa esa, que va a haber un accidente, quan han contactat directament la companyia de seguro. Era que En la nostra, en la Belén, a la Vale, la Belén. La mola. Vale, entonces esta nos la contestaré. la verdad es que no ho sé. Vale. Bueno, la següent. En molts pobles s'està cobrant l'ocupació de via pública als caixers automàtics. A Onil no hi havia cap fins la modificació de l'oficina de Banc Sabadell. Teniu previst aprovar alguna ordenança que reguli aquest tema? Bueno, com anem a començar totes les ordenances, doncs mirem si... Vale. Alguna volta m'han parlat, però Sí. m'explicaria.
I preguntar que també es va comentar fa uns quants plenaris el tema de gastos de festes, de sopars, de dia de venta i tot això, que encara no se'ns ha de facilitar després si teníem alguna cosa. Como veis en el anterior pleno, cuando tenga lo facilitaré. No nos han pasado la factura porque esa persona es una persona comprometida en el poble y como sabía que tenían problemas y que no estaban pasant-se les factures, no estaven pagant-se, i encara no l'havia passat. Ja vaig parlar en ell, el que passa que estan festes de Beneixama perquè me la passi quan... No, és que com vos veig en l'anterior pleno no ho tinc. Quan ho tinc ja ho passaré. Vale, gràcies. I, preguntar també que hem pogut comprovar que hi ha una diferència important en l'import que cobra la grua per retirar un vehicle de la via pública si ho fa un particular o si es fa des de l'Ajuntament. Hem quedat personalment per saber què cobraria i hem contrastat en els imports que hem vist en les juntes de govern i hi ha una diferència important. Volíem saber si coneixeu aquesta diferència per què és o si hi ha algun motiu. Sí, al respecte de la grua, des que nosaltres estàvem així, el primer servici que va fer de grua, que vam tenir constància, va ser en abril, quan la policia que utilitzava aquest servici habitualment va cridar a aquells en els que tenia contacte per a fer això o ho hauria fet en anterioritat. I va contratar aquests servicis al preu que vam veure després. Nosaltres, el primer dia que vam veure que el preu era eixe, el primer que vam fer va ser decidir que anem a canviar d'empresa. Vam tirar a totes les empreses que n'hi ha prop i això va ser en maio. I vam canviar d'empresa. Ara és una d'Ibi que es diu Montero, perquè el preu era molt inferior. Però això va ser a partir de 4 o 5 retirades de vehicles que van fer en festes. Sí, d'imports que hem dit. Ho van dir enseguida a la policia, que és el que demana aquest servici, i des de maio que ja estem treballant. Perfecte, si no quisiera. Vale, gràcies. Les altres que tenen... Jo tinc pendents del plenari passat, us vam demanar documentació per escrit perquè hi havia coses que havíem preguntat que eren documentació que requeria fer en escrit, així n'ha estat, i en algunes les estem esperant-les, però bueno, ja vaig parlar amb Javier de part de la documentació que tenim pendent i ja m'ha dit que ho mirarà i que intentarà agilitzar-ho el millor que pugui. De fet, avui m'ha donat abans del pleno algo que no devia haver fet, m'ha dit també, i jo ho entenc, m'ha donat unes coses i la pròxima volta ho farem de forma més regular i més correcta. Tenim pendents del passat pleno unes quantes preguntes, te les recorde o...? Sí. Una és, des de l'inici de la legislatura actual, quines són les despeses desglossades pagades a TVA o a empreses lligades empresarialment amb aquesta? Per quins conceptes? Em diguéreu que me la contestaríeu per escrit. Claro, pero eso ya hemos demandado porque te tienen que elaborar. Tienen que buscar todos los gastos relacionados y agruparlos y tal, eso tiene una intervención. Imaginen que entonces la següent que és d'àrea oberta, escaparats i més empreses, i l'altra que també veiem per el mateix de mitjans de comunicació no han fet. Correcte. Un segon, per favor. Acabem seguida. A veure, així tinc una altra que és, hi ha actualment algun contenció respecte a l'expedient d'expropiació de la Casa de los Tilos que me vas dir que no tenies clar i que ho miraries. Saber si per la cara que estàs posant. Sí que hi ha, el que passa que com està parat, no sé quin punt, però hi ha algun. Saps què passa? Que com no tenia... No tens constància? Sí que hi ha. Hi ha algun? No sé exactament on està. Com ho fem perquè... Està parat, però jo esto te ho mire i tu... No passes per correu o escrides i... Escride i tu. Vale, yo me apunte y te me mire. Vale, pues... Esa pregunta... Sí. Dime, ¿quién es? Es la número 11.
Vale, después tinc una altra sí. Bueno, esta també la vaig preguntar a Javier i me va dir, bueno, vosaltres me contestareu que la teníeu que demanar a la Diputació, és el tema de lo que es cobren de la federació i demés. I me va dir Javier que encara no ho tenia. No, que tens que demanar-ho tu. Tinc que demanar-ho jo. Vale. A la federació no falta que la demani, perquè ahir no cobra res, la federació sí, però bueno, si vol demanar-ho, sí que no es cobra res. Si vols t'ho dic, no? Vale, no, sí. Per adelantar-te. Consorci Bomberos 300 euros i el consorci de 150. Sí, el consorci és l'única que tenia, el consorci. Amparo, si això ja t'ho van contestar, No, però no. Una llista de tot el que havien comprat des del principi de la legislatura. Però jo sí que es vaig dir els valors exactes. No, me va contestar. Sí, si no, no te va quedar com a la pregunta. 210 euros, sí, si t'ho vaig dir. Està en un acte. Va contestar Aldo, ella... Claro, Aldo me va dir en el següent plenari que no era això el que volia. Bueno, jo la demana detallada. De tots els ingressos des que vam a començar. I llavors vaig dir, això no t'ho puc dir, per què? Pues perquè jo no ho tinc, és una qüestió personal. Vale, entonces la demano jo i ja està. Sí, vale? Sí, jo tinc un justificant del consorci de residus, el valor exacte, que si és el dato és que tinc, això t'ho passo jo per correu o com siga. Este por registro. También. Vale, no, sí que vam contestar, perquè era molt senzill, o sigui, era 210 euros, crec, bueno, res, ho miraré i us ho donaré. Després, les preguntes del pleno actual tenim. En el Pla General d'Ordenació Urbana vigent es preveia un període de 25 anys per a que les indústries instal·lades al casc urbà es traslladaran als polígons industrials. Com que no queden molts anys perquè el termini s'acabi, teniu previst fer una relació d'aquestes empreses i posar-se en contacte amb elles per anar preparant-se per quan s'hagi de fer efectiu el trasllat? Ho diem perquè recentment hem vist en una d'aquestes empreses ha fet obres de millora i és una llàstima que es gasten aquests diners quan van de traslladar-se en breu. Sí, home, claro, ahí el plan general ho deixa molt clar, que tenen fins al 2025. Sí, hi ha moltes empreses que sí que les tenim relacionades i hem tingut contacte per a tratar algun tema d'ampliació, etc. Algunes segur que no, però qualsevol empresa que decidisca per iniciativa pròpia fer una millora en la llicència, és que a més es redacta i es deixa clar que això és una condició, etc. O sigui que ho saben les empreses i en la pròpia llicència només ho dirà, segur, perquè és una de les coses que es comprova. És 2025 i sí, clar. No hi ha previst cap canvi en la modificació de l'ordenança? No. Sí, ja he dit antes que estem de... Bueno, em refereix que en aquest punt en concret, en el tema de traslladar a les empreses fora, no hi ha cap... Es queda per los nivells. Estes tenien fins al 2025. Correcte. En esta, com acabes de dir, per altra part, volem saber si al donar noves llicències d'obertura a empreses situades en el casc urbà se'ls informa que queda molt poc temps perquè hagin de traslladar-se d'acord amb el Pla General d'Ordenació Urbana. Se'ls informa i se'ls diu que tenen 5 anys, 5 anys, fins al 2025. De fet, quan arriba una sol·licitud d'una llicència nova, és el primer que se'ls informa. El primer. És que estic apuntant-me entre això. Així decideixen anar endavant. En el propi informe també ho diu, és una de les condicions que nosaltres no insistim grau. Correcte, perdó que estic apuntant-me. Cap a mitjans de juliol es va assabentar per la premsa del tancament del camp de tir d'Onil per qüestions de seguretat. Volem saber quines són les mesures que s'han complint i que se'ns doni còpia de l'escrit, això ho demanaré per... No ho sabem. No hem sigut per nosaltres. Haurà sigut alguna altra urbana. Correcte. Perdó. No sé si conselleria, no ho sé. Doncs... Et refereixes al camp de tir? Sí, al propi camp? Sí, està tancat. Sí, està tancat. No es pot tirar? No. No ho sé. Però va haver... Bueno, jo tinc algo d'informació. Jo tinc algo d'informació, bueno, per part de mi abuelo, que va estar reclamito dinero a lo que señan hasta el desde el MITS. Pero no sé si el ayuntamiento algo que...
Perquè, no? Ara és algo, per les mesures que necessita un camp de tir, hasta lo que yo sé, es va ficar en un tros de finca privada. Entonces, els propietaris van denunciar i, en fi, tota això, però no sé si hace ningún ayuntamiento. Claro, pero això de fa molt. Bueno, en juliol no se sabia nosaltres que s'havia tancat. Sí, es va tancar fa poc, Al pot firmar i aprovar d'aquest acte. Vale. Però Bueno, si no és l'Ajuntament, doncs ja està. Ja vale, continuem a veure. Ja tenim la relació actualitzada dels béns del Museu de la Nina. S'ha fet cap valoració respecte al seu estat després de la devolució per part de l'associació del museu? S'ha determinat quines són les peces que han estat rebudes en donació des de l'obertura del museu? En ello. Estamos trabajando en ello. és complicat. Sí, ja m'imagino. Que te copyright. De copyright, sí. Estem parlant de 1.500 peces més mobiliari i més, ja no peces, molt de Julies Blasers i no hi ha tècnic. Basats el que vol dir, no? No ho dic en els informes, però podeu imaginar-ho tant quan és la limpieza en la línia. Vale, després, esta és més al secretari perquè esta és si s'ha modificat ja l'informe que es va demanar via moció i que a tenor de les qüestions plantejades al passat ple es tenia modificat. Era l'informe que va donar l'explicació de la moció que nosaltres presentàrem. I hi havia una sèrie d'informació que no disposava, que les vaig donar i me va dir que es modificaria. A ver si... Bueno, al respecto, digamos, no es tanto la modificación del informe, sino un complemento al informe que ya emitió la Secretaría Municipal mediante la solicitud del Pleno, y que efectivamente, puesto que la moción que constituía el fundamento de esa solicitud planteaba una serie de un supuesto de hecho relacionado con el desarrollo de determinadas actividades dentro del inmueble, que el propio informe advertíamos en ese informe de la ausencia de documentación que lo justificase. Efectivamente ha aportado documentación nueva y para culminar o completar el informe estamos pendientes de que por parte de la asociación se presente en el ayuntamiento una serie de documentación de carácter contable que fue requerida, así como el informe que se emita por los servicios municipales con respecto al estado de conservación del inmueble. Y una vez recibamos toda la información, tanto la Secretaría como el Teléfono Municipal, puesto que la cuestión afecta también, si quiere tangencialmente, a cuestiones que puedan tener incidencia en materia de recursos municipales, o bien para declarar que no tienen relevancia. Pero sí, no me pronuncie sobre el fondo, porque lo desconozco y es una cuestión de informar la intervención. Pero bueno, estamos esperando a recibir toda la información y elaboraremos un informe conjunto del que trasladaremos a la alcaldesa para que dé cuenta del informe en el propio pleno. Gràcies. Bueno, continuant en el tema del museu, en una conversa també mantinguda amb el secretari respecte a l'informe que hem mencionat, en la pregunta anterior em va dir que hi havia, per lo vist, una llicència d'obertura de la tenda que hi havia dins del museu. Volem saber si a la pregunta nostra en un ple i després de diversos escrits l'alcaldessa ens va dir que sí disposaven de tota la documentació, com és possible que fins al dia que el nostre grup, en aquesta ocasió, vas parlar amb el secretari, no tenia constància d'aquesta part de l'expedient? A veure, jo no soc la que tramita els expedients, els fan els funcionaris, ¿vale? Entonces, ell té accés a tot, però és que és el secretari municipal. Ja. ¿Vale? Tot. Ja, però jo te vaig preguntar exactament si tu has disposava... dit que per què ell en aquest moment no tenia constància. No, el tema d'ell, clar. El que passa és que jo te vaig preguntar en un pleno directament, quan vaig començar ja aquest tema, que vaig fer prou escrits, vaig demanar molta documentació, jo te vaig preguntar si ja disposava de tota la documentació, és a dir, tu em podies garantir, tu concretament, que jo, el meu grup, Compromís, disposava de tota la documentació
a veure, jo vaig presentar escrits, demanant documentació. Després vaig demanar, en un últim escrit, vaig demanar tot l'expedient, perquè cada volta que jo demanava un tros, me donaven un trosset, al final, jo en el plenari següent vaig fer una pregunta i te vaig dir, Umi, en aquest cas, no sé si te vaig dir Umi, però bueno, te vaig dir, disposa de tota la documentació del museu? Tu me pots garantir que jo disposa de tota la documentació del museu? I me vas dir, sí. No, al millor d'aquests expedients sí, però el que jo no sé, o sigui, hi ha multitud d'expedients oberts, per unes raons i per altres. Claro, jo no sé, perquè quan tu sol·licites algo molt concret. Claro, jo entenc que si tu dius expedient número 23 i jo us dic sí, tens tot, però claro, no sé a què refereixes. Jo en aquest cas, en el cas en concret, jo sé si hi haurà algo per ahí, per què? Perquè jo no puc navegar per tots els expedients per veure si de sobte encontre algo que pugui estar relacionat. El que sí que, si tu algo no ho tens i penses que existís, doncs veiem la forma de buscar l'expedient. No, a veure, jo no és que pensava que existira, jo no sabia que hi havia... Jo de fer-ho no estic ocultant absolutament. Ja, jo no sabia tampoc que hi havia 40 expedients del Museu de la Nina, i que cada expedient porta un número diferent, però perquè, no sé, pensava que es treballava d'una manera... La llicència està, llicència és lo de... Sí, pensava que es treballava d'una manera i que es treballava més en conjunt de lo que es tracta per parlar d'un tema. N'hi ha diversos. Vale. Correcte, bueno, podrem tindre accés a aquest expedient, el de la llicència d'apertura del museu, el demanem per escrit, com sempre, no? Correcte. Vale. La referència a això, que siga de la llicència, perquè no hi ha entrat dubte. Vale, em queda una. Bueno, hem sabut que per a poder obrir el bar del Porfín, que està ahí en el carrer del Mercat, els van demanar del Departament d'Urbanisme que, entre altres coses, tenien que fer uns vàters adaptats per a discapacitats, cosa que, per altra banda, veiem lògica, clar, òbviament. Segons ens diuen, la inversió total que es va fer per part d'aquest establiment va ser d'uns 12.000 euros per poder adaptar els asseus. Per altra part, ens vam trobar que a la plaça dels esportistes olímpics se li va donar llicència a una empresa per obrir una terrassa els mesos de juny i juliol. En aquesta terrassa hi havia un vàter de lloguer i totalment no apte per a persones discapacitades. Volem saber quin criteri s'ha seguit en aquests dos casos. És un criteri tècnic, ells van presentar un projecte que jo el detall no sé, perquè hi ha aspectes més tècnics relacionats amb, jo què sé, l'electricitat o el propi muntatge que anava a fer, i el tècnic municipal ho va aprovar. Jo, si vols, no sé, que... És que clar, no és coherent que a un expedient, que està l'informe tècnic... A veure, nosaltres lo que no trobem coherent... presentar un projecte. Sí, però, a veure, nosaltres lo que no trobem coherent és que a un establiment que es va quedar a Sinonil, que va treballar a Sinonil, que va pagar els seus impostos a Sinonil, se li obligue, que sí que trobem coherent que se li obliga a adaptar els asseus, val? Això ho trobem supercoherent. Però a aquest empresari sí que se li obliga a fer-ho i vinga un altre empresari i ja és un criteri diferent i tu fes el que te dona la gana, que jo te dono la llicència i ho fas. Però bueno, n'hi ha que mirar l'expedient. Va, demanem en compte els dos expedients. Són superexigents en els projectes estos. Va, pues ja està. Demanar l'expedient, perquè n'hi ha un projecte inicial presentat per un informe tècnic. Va, doncs jo... Ja ve. Correcte, jo ja he acabat. Vale.